Bon vespre. Dic Marta Marín Domínez, sóc la directora del Born, Centre de Cultura i Memòria. A veure, ara sí. Molt bé. Per si de cas us heu perdut el meu nom, Marta Marín Domínez, directora del Born, Centre de Cultura i Memòria. Us dono la benvinguda a aquesta tercera sessió i la darrera d'aquestes jornades en homenatge al llibre, a la publicació del llibre Els nostres cossos, les nostres vides. Ens ha semblat que seria molt interessant avui fer aquest exercici de visionat d'una pel·lícula i recuperar aquests cinefòrums que sembla ser que ara no estan tan en boga. La pel·lícula que veurem és un documental, What Were They Thinking, que s'ha traduït com Retratos del Feminisme. Jo diria que potser millor no, Imma, en què estaríem pensant, quina bogeria estaven fent. No diré més perquè aquí tenim avui amb nosaltres la Imma Merino, qui dirà molt, i encara més perquè complementarà aquest documental amb seqüències, fragments d'altres pel·lícules que parlen justament de fer aquest recorregut del feminisme als anys 70, però inserint-lo també en la manera com el cinema ha cosificat l'experiència del cos femení. La Imma Merino, com sabeu, és una gran entesa en cinema, és crítica de cinema, suposo que la seguiu a través de diverses publicacions i també quan fa aquests informes tan meravellosos quan va a Cannes. Si no els heu llegit encara us els recomano. És també professora de Història del Cinema a la Universitat de Girona, entre d'altres. També em sembla, Imma, que col·labores al màster de documental de creació de la Universitat Autònoma de Barcelona. I havia cobrat fa 2 anys, però... Però coses que passen. Ja tenia prou feina. Molt bé. Doncs jo no diré res més, simplement passo la paraula a la Imma, que farà ara una breu introducció. Veurem la pel·lícula i després passarem a la sessió de Cinefòrum. Doncs sigues benvinguda també i moltes gràcies, Imma. Primer de tot, moltíssimes gràcies, Marta, per haver-me convidat a participar en aquestes jornades. Estic molt agraïda. I també bueno, a tots i totes vosaltres per la vostra presència. Esperem que ens resulti interessant, no? la visió d'aquesta pel·lícula. A mi m'ho ha resultat i també diem-ne tot el que fem entre totes. No? De fet, he pensat, no, que ja que la veureu, aquesta pel·lícula, o que possiblement doncs, l'heu vist, no? És una producció de Netflix, no? Més que, sí, que pròpiament presentar-la, ja no diria explicar-la, no? Ja que l'heu de veure, no? He pensat en fer com present una certa contextualització del que podria ser bona part, no, d'allò al qual remet, no, la pel·lícula, que de fet remet el que seria la segona onada feminista als Estats Units en els anys 70, no? Però que també, diguem, incideix en el present, no? I té aquesta voluntat, no, de fer aquest enllaç, no, de temporalitat entre el que és allò que es pensava, no? com es diria, diguem, el que és el títol, no? En què pensaven aquelles dones, i allò que pensaven, no, d'alguna manera, què s'ha complert. No? I això ha vist, diguem, des del present. No? Des del present, no, pensar, no, en què s'ha complert d'allò que aleshores es pensava. I bé, no? com us deia, he pensat, diguem, fer com una mica de contextualització en relació amb el que seria els anys 70, no? Els lluites feministes dels anys 70 dels Estats Units, bastant en relació amb el que seria, el que va ser, doncs, la lluita per la era, no? Que era l'esmena per la igualtat de drets, no? una,
una esmena a la Constitució que no va aconseguir ser ratificada. La qual cosa no vol dir que aquella lluita no tingués, dient allò, no? una incidència. No? I en part, doncs, bueno, la faré a través d'una sèrie que potser doncs, coneixeu, que potser heu vist, no? que es diu A Miss Amèrica, que és una sèrie en la qual bueno, que es va ser emès estrenada per HBO, i la qual doncs, diu que Kate Blanchett doncs, interpreta a una líder ultraconservadora nord-americana, la Phyllis Schlafly, no? Que d'alguna manera doncs, es va confrontar, no?, amb totes, en fi, les feministes, no?, de l'època, entre les quals també del Partit Republicà, junt amb moltes altres dones, no?, que d'alguna manera doncs, van considerar doncs, que la era, no?, aquesta esmena de l'igualtat de drets, no?, o sigui, representava, bueno, i aquí de fet tot el que seria el treball, no?, segurament de Phyllis Schlafly, no?, de les seves aliades, no?, representava que elles com a dones perderien, diguem-ne, els seus privilegis, no?, i que això representava com una mena d'atemptat a la seva condició com a dones mestresses de casa, no?, i que aquesta llei també, bueno, aquesta esmena representaria doncs, que de fet doncs, haguessin d'anar a fer el soldat i tota una altra sèrie de coses que després explicaré. No? O sigui, totes les argumentacions, no?, diguem-ne, doncs, de les opositores, no?, diguem-ne, el que és a l'era. Bueno, això ho faríem d'aquí una estona, no?, allò... I de fet, també el que voldria dir és que també la manera en la qual doncs, ho voldria contextualitzar-ho, no?, és precisament referir-me a tota una sèrie de dones que apareixen en aquesta sèrie de Miss Amèrica, i que també es fan presents en aquesta pel·lícula de Joana de Mitrakas, però gairebé sempre diem, en imatges d'arxiu. Cosa que, diem, que dona la idea que certament estaven en el context, no?, de totes aquestes lluites, no?, dels anys 70. Perquè, de fet, doncs, les altres, doncs, les que són, diem, els testimonis, no?, les que intervenen com a testimonis a la pel·lícula, que són, bueno, una diversitat de persones, entre les quals moltes escriptores, artistes, activistes, performers, actrius, que ja anireu veient, doncs ja les veureu i les escoltareu. No? I com us deia, o sigui, la idea és també, no?, com, ja que en el que és fet el títol original de la pel·lícula no es podria traduir en què pensaven, no?, plantejar-vos algunes qüestions relatives a què, o sigui, a què pensen ara i què ens fan a pensar a nosaltres, a què ens poden fer pensar a nosaltres. No? Jo us en plantejaré algunes que aquest documental m'ha fet pensar, no necessàriament perquè també penseu aquestes, no?, sinó que gairebé per induir-vos a que penseu vosaltres, no?, també algunes coses. No? Potser doncs, també, bueno, hauríem de fer com una certa referència, diguem, encara que sigui mínima, doncs, el que és l'autora doncs, d'aquest documental, Joana de Mitrakas, nascuda el 1937, i que d'alguna manera forma part de la generació de bona part, diguem, de les dones doncs, que intervenen com a testimonis, no?, a la pel·lícula, que són dones això, no?, implicades en les lluites feministes des dels anys 70. És a dir, que no vol dir, diguem-ne, precisament que o sigui, van iniciar-se en l'any 70 la segona onada feminista, però que han perseverat, no?, la seva lluita. I entre el que és la filmografia de la Joana de Mitrakas, doncs, bueno, no m'ha estat interessant, no?, bueno, voldria dir-ne com significar o destacar, que ella ja l'any 73, no?, va fer una pel·lícula que es diu Woman House, que és a propòsit, no?, del que seria doncs, tota una
un centre, no?, que va crear l'artista Judy Chicago, junt també amb un altre que era Shapiro, no?, Miriam Shapiro, en el qual doncs, precisament o sigui, la seva idea era crear, no?, com una escola, un centre d'art, no?, com per repensar, com per subvertir tot el que podria ser precisament doncs, la manera en la qual doncs, l'art no, doncs, havia representat tradicionalment a la dona i per tant crear altres formes d'art i altres formes, no, de representació de la dona, no? Això, Woman House, no? La casa de la dona, no? La casa, diguem-ne, per repensar-nos el que som i per repensar-nos com ens representem. Com veureu, diguem-ne, en aquesta pel·lícula, no? No us hi pensaré gaires coses, no? Però sí que us en diria alguna. Judy Chicago és una, no, dels personatges, un personatge bastant recurrent, no? Que va apareixent. I m'he sentit molt, diguem-ne, en el moment en el qual doncs, ella doncs, parla d'una de la seva instal·lació, no?, que es diu The Dinner Party. No? No? I això, quan en parla, està precedit, diguem-ne, pel fet que ella comenta que certament hi ha un moment en el qual doncs, els museus ja hi estan d'acord, no?, diguem-ne, molts curadors, no?, molts conservadors, no?, doncs introduir peces de dones artistes. Diu, però que siguin petites, no?, com dient, ei, hi entreu-hi, però d'una manera discreta. I a partir d'aquí, quan ell això observa, no?, diu, no, jo he de fer una cosa molt grossa, no? I és aquesta instal·lació que després, diguem-ne, va voltar per moltíssims països, no?, els quals ell es proposa com una mena d'història, no?, de la dona reconeix, no?, el que és l'àmbit occidental, no?, el món occidental, i que és com, aquesta història es fa com a través, diguem, aquesta cosa tan domèstica com són els plats, a través de brodats, no?, i de fet, diguem-ne, quan diu una història vol dir una altra història, no?, de la dona en el món occidental. En el qual, per exemple, doncs, també hi havia un moment en el qual doncs, no, estaven com representades, no, diguem-ne, vagines, el que seria, diguem-ne, doncs, l'òrgan sexual femení, però dins d'una altra idea molt diferent, diguem-ne, el que seria una mirada masculina. Cosa que va, com veureu, aquí està present, indignar a moltíssims congressistes, no, nord-americans. Tant és així, diguem-ne, que jo això no tenia coneixement i m'hauria agradat molt, diguem-ne, veure-ho, no?, a País Basc, ella diu Espanya, però és a Bilbao, no?, amb un centre, el centre escura de Bilbao, comissariada per Xavier Arikestein, va haver-hi una exposició que es deia Per què no Judy Chicago? No? O sigui, no? Fent present com se l'havia posat, diguem-ne, allò en qüestió. I, i parlar-ne, no, d'aquesta exposició, Judy Chicago per mi diu una cosa meravellosa. No? Diu, pensant, diguem-ne, el que és la meva obra, no?, hi ha dos elements fonamentals. Un és el dèficit, és a dir, fer present el dèficit de la informació sobre les dones, el dèficit de la informació sobre què han fet les dones, el dèficit de les seves aportacions i també en relació, diguem, amb el que és la seva contribució a l'art. No? I l'altre és la desobediència. No? La desobediència, l'obediència que és el que em fa estan en contra, no, d'aquest dèficit, no? Precisament des d'avui és aportant una altra cosa, aportant tot allò que ha restat el dèficit. No? I jo crec que aquestes paraules de Chicago valen també exemplifiquen o, no sé, no, en part resumirien moltes de les coses, diguem-ne, que diuen moltes altres de les dones que intervenen, no? Aquesta pel·lícula, que és un, de certa manera, bueno, és un documental com d'una factura com clàssica, alguna cosa no vol dir que no sigui interessant, no? Que de fet és una producció de Netflix, ja. Es constitueix, diguem-ne, sortiria una partida que diria, doncs, testimonis i imatges d'arxiu, no? Que jo crec que treballa d'una manera molt intel·ligent l'arxiu, no? I parteix
que són retrats de dones feministes, no? Realitzats per la fotògrafa Cynthia McAdams, de 1939, que també diguem-ne va ser actriu. I en principi doncs, veus, no, com aquestes fotografies, veus, diguem-ne, doncs, les mateixes dones, sí, no, com que van ser fotografiades, no? Com es veuen aquelles imatges doncs, de fa doncs, ja més de 40 anys, no? No sé, com es reconeixen aquelles imatges, com d'alguna manera pensen, no, que a vegades aquestes imatges potser en el moment, en algun moment no, algunes no els va agradar, però com el temps, diguem-ne, com s'hi han agradat, no sé, què és el que veuen d'elles mateixes, no, de com eren, no, fa 50 anys, no? Sí, no, la fotografia com a testimoni, no, com alguna cosa, no, que registra, no, allò que va ser, no, i que et faci pensar sobre com allò que va ser, no, i allò que ara ets, no? I de fet, doncs les fotografies són com una mena de fil conductor, no? Perquè van reapareixent. També hi ha dones joves, diguem-ne, que veuen aquestes fotografies, no? No? I penses, com m'agraden aquestes fotografies, no? Que lliures que se'ls veu, no? I finalment, diguem-ne, gairebé acabaria, veureu, no? Amb el que seria, no? L'exposició, no? Que reuneix de nou totes aquestes fotografies, no? Que també han estat editades al llibre, no? Hi ha un element, jo crec que molt, molt important, que parla que moltes, diguem-ne, doncs apareixen nues, no? I aquesta és, com tot per mi, una de les grans qüestions, no? Com aconseguir mostrar el cos de la dona i del cos de la dona nua d'una altra manera, no? Com mostrar els cossos, no? Sense aquesta mirada masculina fetichista, objectualitzadora. Com mostrar el nu d'una manera alliberadora. Jo que sempre he dit, diguem-ne, que m'he, en part, no? Com m'he format, o almenys m'he reformat, com a espectadora, diguem-ne, veient pel·lícules d'Agnès Bardà, no? I estudiava. Això era una qüestió que ella es plantejava moltíssim, no? Com mostrar el cos de les dones? Com representar-nos? Com representar-nos d'una altra manera, diguem-ne, que no sigui, no? A través d'aquesta mirada masculina que ens mira, que ens objectualitza, que ens fetichitza, no? Com dir que també nosaltres mirem? I no només, diguem-ne, som mirades, no? Si nosaltres, diguem-ne, també mirem. Mirem el món i ens mirem a nosaltres mateixos, a nosaltres mateixes. I com mostrar, diguem-ne, aquesta nuesa sense sentir, diu, allò que moltes vegades hem vist, per exemple, doncs, al cinema, que és que quan una dona es despulla és perquè sempre hi ha algun home que la mira. No? En funció, diguem, el que és la mirada masculina. Aleshores, és aquesta cosa, no? Que, bueno, mirant aquestes fotografies, no? També, no? M'ha remès, diguem, allò a Bardà, no? De dir, no? Com ella, i que, de fet, això és una cosa que ella també es planteja als anys 60-70, quan és ella, no? Quan està fent, comença a fer cine, no? Com mostrar aquest cos d'una altra manera. I aquesta, bueno, no, és una de les preguntes, no, que m'he fet, i n'hi ha d'altres, no? A partir, diguem-ne, d'aquest documental, que és, per exemple, per què encara hi ha un rebuig al feminisme, no? Perquè encara causa aquesta mena d'ira, no? Que fa, doncs, que, bueno, que molts homes es pensin, diguem-ne, que això és un odi cap a ells, no? Perquè, doncs, diguem-ne, hi ha moltes dones que també rebutgen, diguem-ne, com dir-se, no? Feministes, considerar feministes, com si també siguin un rebuig, no? Són preguntes que m'he fet a partir, diguem-ne, de coses que van apareixent, a la pel·lícula. També, en principi, diguem-ne, vaig pensar gairebé totes les dones, diguem-ne, que estan fotografiades aquí, per la Cynthia McAdams, potser totes les dones són blanques. Després, diguem-ne, vaig veure alguna que no ho era, no? Però és aquella cosa, diguem-ne, que també et fa pensar, no? Sobre el que és, diguem-ne, la qüestió del lideratge, també, diguem-ne, de la posició social privilegiada amb totes les dones blanques, no? Després, diguem-ne, de fet, diguem-ne, el documental sí que va integrant, no? Dones afroamericanes, també, diguem-ne, doncs, d'altres comunitats, no? Però
Clar, dius fins a quin punt, no, això, aquest feminisme, diem, als anys 70, i no sé, no, i la condició que pugui tenir, no, clar, en el cas, diem, com que estem parlant dels Estats Units, no, no contemplava prou tota la qüestió de la situació dels afroamericans, no? I, de fet, hi ha un moment en el qual una de les testimonis, les dones que intervenen a una afroamericana, parla que en el Congrés Nacional de Dones, que hi va haver el 1977 a Houston, li van tallar el micro quan va dir és que les dones afroamericanes i les llatines ens esterilitzen. Li van tallar el micro. Diu, home, això no convé perquè el que estem és defensant la qüestió de l'avortament, no? O sigui, allò, com tallar-li el micro, no? Però, per altra banda, com també podem pensar que hi ha com una... que hi ha en aquells anys 70, no? Amb les seves contradiccions, ja hi havia aquesta consciència de que aquesta lluita, la lluita feminista, era indestriable d'altres lluites. I com diem, doncs, el que era... en fi, les feministes doncs, van estar en contra de la guerra del Vietnam, a favor de la lluita, diem, pels drets civils, no? I, de totes maneres, encara sempre no pot haver-hi continuant bé aquesta pregunta, no? Perquè, bueno, jo tinc la meva resposta, però ara no la diré en tot cas, potser diem en el debat, no? Però encara hi ha qui pugui plantejar, no, és que les dones tenim un específic, no? Diem, hem de lluitar pels nostres drets, però clar, després també ens hem de plantejar, si, evident, que és una obvietat, si totes les dones tenim les mateixes situacions, les mateixes condicions socials, i per tant, si aquesta lluita, en fons, és indestriable d'una lluita pel que és la igualtat social, no? Pel que és la justícia social, pel que és, diguem-ne, el que representa estar en contra, en fi, de les desigualtats i totes les exclusions compreses, no? I, no sé, hi ha altres preguntes, no? També que m'he fet, no? Per exemple, hi ha un moment en què l'actriu Lily Tomlin, no? Explica una anècdota, no? Que té la seva gràcia, que era acomodadora, no? I en un cinema, i aleshores que va veure doncs, que una parella, un home i una dona, i la dona es va aixecar com indignada veient els cavallers els prefereixen rosses de Howard Hawks. I que ella hi va dir, diu, va marxar i l'home anava girant, no? Com per mirar les noies que cantaven, no? Que era la Marilyn Monroe i la Jean Russell. I ella va dir, tan sols tenen talent. I ell va dir, n'hi falta que els hi fa. Clar, jo penso, jo crec que sí que en tenien de talent. I tenen la Marilyn i la Jean Russell. Aleshores, també sempre és una pregunta que jo me'l faig. O sigui, això, aquesta mirada que certament és dominant en el cine, no, masculina, sobre les dones, l'hem de llençar a la paperera o hem de repensar-la, no? No, jo crec que no s'ha de llançar. Això jo hauria de fer-ho, ja donava la meva resposta, però crec que sempre s'ha de repensar les coses. No? És a dir, no? Què en fem amb això? En tot cas, deixem-ho amb què en fem amb això. I, evidentment, com ja ho he apuntat, és tota la qüestió, en fi, no? que es pot també... No? Quan diem un art fet per dones, no? És una qüestió... diguem-ne només en relació amb el que és el contingut, és una qüestió, diguem-ne, doncs que evidentment, doncs, com sempre se replantegen, no? Diguem-ne, el que és les formes de fer art, no? També té a veure amb el que és la forma, no? I no sé si, és problemàtic que per contextualitzar això que jo deia, no? Sobre el que és aquesta sèrie de Miss America, no? Per donar-ne una referència, que em servia per contextualitzar-la, no? Mira, al final d'aquesta sèrie, no sé si l'heu vist, aquesta activista antifeminista, Schlafly, és molt difícil, està asseguda davant la taula de la cuina i pela unes pomes amb una intenció de fer un pastís, no? És una escena que s'ha vist com un homenatge, com carregat d'ironia a una pel·lícula memorable, no? Que es diu Jane Dillman, de 23 Quadi Comerç, 1880 Brussel·les, una pel·lícula de Chantal Ackerman, en què la seva protagonista, que és una mestressa de casa, interpretada per la grandíssima Delphine Seyrig, que després em faré referència,
que és una actriu excepcional, una feminista molt activa, no? La França precisament dels anys 70 i 80, doncs en aquesta pel·lícula doncs, la de Fincheri no? pela patates a la cuina, adoptant la mateixa posició que Schlafly a la centralitat del pla frontal. Jean Dillman, que es prostitueix per fer-se un sou, realitza les seves ocupacions domèstiques d'una manera idèntica i meticulosa, fins que un dia té lloc una variació. Potser posa una colorada de més al cafè, que altera la dinàmica repetitiva i produeix un desequilibri que la durà a cometre un acte radical i brutalment alliberador. Quan Phyllis Schlafly es posa a pelar patates, acaba de rebre una trucada de Ronald Reagan, que acaba de guanyar les eleccions presidencials el 1980. Ella, que és del sector més conservador del Partit Republicà, no només ha donat suport a Reagan per la campanya electoral, sinó que li ha felicitat una valuosa llista de contactes adquirida durant la seva llarga batalla contra l'ERA, que és aquesta esmena de la igualtat de drets, aconseguint influir en el fet que aquest projecte no prosperés. Perquè van faltar 3 estats pels 38 necessaris per rectificar l'esmena. Tot i que en principi tenia un suport ampli, social i polític, fins i tot de part dels republicans i les republicanes. Així que quan aquesta, la Phyllis Schlafly, ell pensa que quan la truca el Reagan, no, l'anomenarà un encàrrec a l'altura dels seus mèrits. Aleshores, Reagan li deixa clar que no pot fer-li un forat en el seu gabinet presidencial perquè té constància que no li ha anat gaire bé amb les dones. No? Jo vol dir que la primera no van votar-lo. I que no es pot permetre enemistar-se amb les pro-ERA, algunes de les quals són del mateix Partit Republicà. Aleshores, de fet, Reagan va anomenar com a ambaixadora dels AUAL a l'ONU una altra dona que era pro-ERA, però de fet era tan anticomunista com la Schlafly. Bueno, l'ironia és que Gentilman és el retrat d'una dona atrapada en l'univers domèstic i aquesta Phyllis Schlafly, que de fet doncs, lluita no, contra aquesta llei no, per la igualtat de... aquesta esmena no, per la igualtat de drets, no ha fet més que voler fugir del que és el seu espai domèstic. Ella era una gran especialista doncs, en temes internacionals, un anticomunista ferotge que fins i tot estava en contra de la política exterior de Nixon, no? Perquè es costava a la URSS, no? Però no va trobar un forat dins del que és el que és el partit, no? Ni per ser consagrat existir. I per tant, la manera en la qual doncs, va poder intervenir en la vida pública, la vida política, va ser liderar, no?, aquest moviment anti-ERA, i això, no? I fer, per exemple, usar tota una sèrie de tàctiques, no?, com vaig dir, no?, que insistint que les mestresses de casa haurien de renunciar a ser-ho perdent així els seus privilegis i la protecció dels homes, dir que no tindrien la custòdia dels fills en cas de divorci o que les joves estarien destinades a fer de soldats. Però ella va trobar en el que és una lluita antifeminista la manera de sortir del seu espai domèstic. En el que és aquesta sèrie apareixen, com deia, tota una sèrie de personatges claus, no? El que és, en fi, no només el que és la lluita pro-ERA, sinó també el que és, en fi, el feminisme dels anys 70 als Estats Units, que aquí apareixen en imatges d'arxius. Un és Gloria Steinem, una de les fundadores de la revista Miss i líder del moviment feminista des de que l'any 1969 va escriure l'article After Black Power, Women's Liberation, no? Després de Black Power, no?, la liberació de la dona. Era una dona, diguem-ne així, no?, molt atractiva, bueno, encara que ja ho tenim 80, una dona molt fascinant, fins i tot entre les seves oponents, no?
I al fet la filosofia islàmica hauria volgut debatre, la qual l'Estein sempre s'hi va negar. Aquest és un dels personatges que apareix. Un altre és, perquè això és molt interessant, com la sèrie també mostra les contradiccions, no, del mateix moment, les seves lluites. No? Un altre personatge que apareix, és que també està aquí en el documental, és Shirley Chisholm, que va ser la primera dona afroamericana electa als Congressos dels Estats Units, i entorn de la qual, bueno, gira un capítol de la sèrie, no? I ella va presentar una candidatura a la presidència a la Convenció Nacional Demòcrata del 1932. Aquesta dona, a més, era afroamericana, no? Com he dit. I aleshores, qui s'hi va oposar amb una incidència definitiva, tot i que va jugar a amagar-ho, va ser Bella Asbus, que també la veureu aquí, que porta un barret. Que aleshores era una excongressista i una dona molt influent que, junt amb Gloria Steinem, havia fundat l'Assemblea Política Nacional de Dones. Arrossegant Steinem, tot i les seves recances, Asbus va optar pel possibilisme donant suport a la candidatura del senador demòcrata George McGovern, que de fet després va perdre les eleccions a la presidència de Nixon, després de Nixon va haver de mitigar el Watergate. I va cedir a canvi que incorporés algunes peticions feministes. No? Bueno, un mal negoci, encara que els demòcrates van posicionar-se favorablement al fet que la Cort Suprema dels Estats Units despenalitzés l'avortament. Bueno, podria dir allò continuat, però bueno, també hi ha un altre... No, aquesta ja no apareix, però també és un personatge molt important, diguem-ne, està a la sèrie aquí, i aquí no apareix, i tot i que és fonamental, potser perquè seria ja una pionera anterior, diguem-ne, a elles, que és Betty Friedan, que és una autora per mi d'un llibre clau, que és La mística de la feminitat, no? El qual, per exemple, es posa allò que diu el mal que no té nom, que és el mal que moltes dones saben sense saber quin és el motiu de la seva frustració, que no és altre que el confinament de la vida domèstica limita el seu desenvolupament com a persones i pràcticament les converteix en inútils a la vida pública. I aleshores jo ja està, només volia acabar amb una cosa. No, que és precisament, és per acabar ja ho tenia, per acabar, que és una cita, diguem-ne, de la Gloria Steinem, que està en aquesta pel·lícula, bueno, que no està, surt aquí, però surt a la sèrie, que m'agrada moltíssim, i que és per acabar magnífic, perquè també, d'alguna manera, doncs, que ens introdueix en el que és la pel·lícula de pensar amb la idea de que tot això, no?, que han fet, amb el que és les coses que potser no s'han acabat d'aconseguir i per tant per les quals continua pagant la pena lluitar, no? Doncs no han sigut inútils. No? I deia Gloria Steinem, he estat al costat de les dones més importants de la meva generació, encara avui escollim els nostres líders eliminant primer les dones, després les minories i a tots els que han rebut una pobra educació. Canviar tot això ens durà temps. Ens enfrontem a 10.000 anys de patriarcat i racisme, però hem de continuar avançant en bloc. El que ens mantindrà és el que podem arribar a ser sense els murs i presons en els quals ens han posat a la força. Tot just estem començant a descobrir cadascun el que pot arribar a ser. Ho estem descobrint. Gràcies. Estaba pensando mientras miraba la película que muchas veces cuando entro en el tema del feminismo y de escuchar a otras mujeres, siempre se queda por mucho rato en la queja del pasado y muchas veces me falta la guía en la práctica diaria que en realidad siento que me falta a nivel de informaciones, ¿no? Se hablaba del déficit de información y la desobediencia como consecuencia, pero a nivel contemporáneo me gustaría saber un poquito más sobre dónde se encuentra esta
parar la queja de lo que una mujer vive y cómo se puede utilizar estas sensaciones de, negativas de lo que es el vivir como mujeres en la sociedad en la cual estamos y pasar a la práctica de lo que podemos hacer. Entonces, también creo que la conciencia en lo que es el feminismo es importante, pero la acción lo considero más importante y me gustaría un enfoque más a través del cine, del arte, en la acción más que en esto, sí. No sé si ha sido claro lo que he dicho, pero... Sí, no sé si vos contestar a Marta, però a mi em sembla que parlen bona part de... o totes, no?, aquestes dones i possiblement moltes altres, i fins i tot, diguem-ne, tu mateixa, bona part de les que som aquí, té a veure amb l'acció, no? Vull dir, tu creus que elles, bueno, que hi ha moltes accions, és a dir, en el que és dintre els moviments feministes, no? O sigui, treballen i actuen i diguem-ne, allò tenen alguna incidència en tingut, no? Aquí es parla, diguem-ne, es mostren moltes pràctiques artístiques, no? Precisament, doncs, no? Comporten altres formes, no? de representació, de visió del món. Jo crec que sí, no? Que hi ha una acció, també diguem-ne, una acció que comença... O sigui, no? Que per una banda, diguem-ne, allò... com que el feminisme va representar, diguem-ne, com si tots fóssim dones, no sortíssim de la casa de nines, però a la vegada també, diguem-ne, s'actua dins de la casa de nines en l'espai domèstic per transformar-lo, no? Jo, no sé, vull creure també una mica allò que deia la Marta, no? Que al final, diguem-ne, aquesta pel·lícula té un punt emocionant perquè, jo abans deia, així, no, per contextualitzar-ho, no? Allò, diguem, el que... allà estan jurits, no? O sigui, allò de l'era va fracassar, encara no hi ha una esmena per la igualtat, diguem, de drets, però aquella lluita va tenir uns fruits, no? Va tenir una incidència, no? I és una mica el que dèiem, volem pensar que això ha transformat el món, no? Que encara no l'ha transformat prou, ja ho estem veient, no? Amb la guerra i amb tot, i amb la pobresa i amb la injustícia social que hi ha, però que s'actua perquè, i que s'està actuant perquè pugui encara ser, diguem, allò millor, jo crec que sí, i potser les conquistes encara no són prous, però alguna cosa se li deu als feminismes, no? No sé, des del meu punt de vista, que no és com ara. Sí, clar, el que se li demana de vegades al feminisme, contràriament a d'altres ideologies que potser estan més estructurades a través de, bueno, a través d'una metodologia, com podria ser el materialisme històric, és el que sembla que se li demana seria un manual d'ús. Què fem perquè això canviï? Clar, a diferència del marxisme, per posar un exemple, que tracta d'una qüestió molt concreta, que és la divisió de classe, jo trobo que el feminisme, com altres perspectives que tenen a veure amb una experiència molt més íntima, per necessitat no poden tenir un manual d'ús. Podem parlar, primer, ja es veu, aquí hi ha unes feministes que treballen per la igualtat. No, aquí no s'especifica que hi ha moltes diverses maneres d'encarar el feminisme, però queda palès, no? Hi haurien unes feministes que estan més en l'àmbit de la política oficial, altres feminismes que estan en un àmbit molt més personal i sobretot les artistes i les activistes polítiques. Clar, això mostra que, evidentment, com a experiència, que és el fet de viure en un cos determinat, hi ha molts àmbits d'actuació. I ara passaré, per ser més concreta, un exemple que us traspasso, que no és cap confidència, però que m'ha vingut en ment des de que sóc aquí al Born, és a dir, fa 5 mesos. Què representaria avui en dia portar la instal·lació de la Judith Chicago aquí, per exemple?
I és una qüestió que és interessant de reflexionar perquè no n'estic segura, així com, curiosament, en uns anys que oscil·laven entre el gran conservadorisme dels Estats Units i l'alliberament de molts sectors de la societat, avui en dia, que no es dona aquesta confluència, que pensem que hi ha moltes coses que, evidentment, s'han modificat, em faig aquesta pregunta. Seria possible, dic el Born com podria ser un altre lloc, seria possible que es fessin aquestes cues per veure l'exposició de la Judith Chicago, que són vagines, 39 vagines en forma de plat, o plats en forma de vagina, i que no fes un rebombori o que fes un rebombori per raons diferents. És un exemple, en el sentit de veure que les intervencions artístiques, les reflexions, una simple col·lecció de fotografies, que aquest és un dispositiu també molt interessant de la pel·lícula, donar a mirar no només a les dones que es van deixar fotografiar, sinó a les dones joves, com veuen ara aquesta col·lecció, i la troben audaç. Audaç en un moment on hem vist i veiem dones, evidentment, circulant amb unes intencions molt diferents que les d'aquest llibre i molt més audaces. Saps? No tinc la resposta a la teva pregunta, però el feminisme, des del meu punt de vista, i si us plau parlem totes, no és un manual d'ús, sinó, per mi, seria una manera de intentar veure que les dones tenim una posició diferent a la que hem estat col·locades i, en el cas del cinema i l'art, és una mirada masculina. És una resposta molt convencional, però és que jo crec que no hem sortit d'aquesta posició. Hola. Una petita cosa de les que jo he vist, de les tantes coses que es veuen en aquesta... En aquest document, deia que una petita cosa de les tantes que es poden dir i es poden veure en aquesta pel·lícula, en aquest documental, que lliga amb el que deia la Marta a l'inici, de que com ens porta el dia d'avui, i també penso que lliga una mica amb quina classe d'activisme o què fer. Una frase només, aquella dona que diu, va arribar un moment que vaig saber que no era tot una frase. La Jane Fonda. Penso que... Com? La Jane Fonda. Sí, la Jane Fonda, exacte, sí, és ella. Doncs em sembla que això lliga absolutament amb els nostres temps, amb l'últim feminisme que hem viscut des del 18, sobretot, i que és una forma d'activisme que ha fet una transformació enorme de la societat, de com veu la societat el feminisme i, per suposat, de les dones. Hola, ¿se me oye? Sí, sí, yo solo quería comentar, hay el concepto del déficit que comenta la Judith Chicago, que parece súper interesante para empezar a proponer un cambio real, ¿no? Porque creo que muchas veces no somos conscientes de esa brecha de datos de género. Este concepto creo que es fundamental. Y simplemente quería recomendar un libro que leí hace poco, porque es que realmente lo estaba escuchando y pensaba, a mí me cambió completamente la visión que tengo del feminismo. Es un libro que se llama La mujer invisible, de Caroline Criado Pérez, en la que es apabullante la cantidad de datos sobre esa brecha de datos de género que hacen que realmente el mundo esté diseñado desde un punto de vista masculino. Entonces, ser conscientes de eso, nosotras no lo somos en muchos casos, creo que es un punto hacia adelante para empezar a cambiar. Sí. No sé si algú més vol comentar alguna cosa. A propòsit del que dius, que jo, bueno, no, vull dir, volia també insistir en aquesta idea que crec que sí que sí que n'hi ha d'acció, perquè hem de pensar, diguem-ne, en totes les dones, diguem-ne, doncs, que han tingut una altra vida a partir, diguem-ne, de tenir una consciència que posem la feminista, per ser una consciència, diguem-ne, de que la seva vida podia ser diferent, no? I que ho ha sigut, no? No, perquè pensava en aquesta idea que allò que es plantejava. Però en relació amb el que comentes, creia que, sobretot, diguem, el que estudio, el que treballo, és la qüestió del cinema,
És increïble, també, diem, la invisibilitat, diem, que hi ha de les aportacions de les dones al, al cinema. I absolutament increïble. O sigui, clar, perquè moltes vegades, diem, del que és el cinema, bueno, sí, és cert, no? Hi ha tota una tradició en la qual doncs, hi ha els intèrprets, no? Els actors i les actrius, no? Que, no? Que s'han fet, diem, allà visibles. No? I és, bueno, sembla que la dona, sobretot en el que és el cine, diem, ha sigut, diem, allò com a actriu. No, des de l'origen del cine, hi ha hagut dones, diem, doncs, que han treballat i fet una aportació fonamental doncs, al cine com a muntadores, com a guionistes. El que passa és que van deixar de ser muntadores quan va ser un ofici, diem, allò que va ser més pagat, que els va interessar als homes, no? Dones com a guionistes i fins i tot, diem, les mateixes dones cineastes. Jo us us recomano una pel·lícula feta precisament per un home, eh? Un director, un crític de... Bueno, un director, un documentalista, també ho diem, l'història del cine, que és un Marc Cursis, que és Woman Make Film, no? Si les dones fan films. I jo mateixa, en veure-la, que és un documental potser que dura més de 8 hores, no? És com una sèrie documental, però, hosti, aquesta no la coneixis, aquesta tampoc, és increïble. I quan veies aquelles imatges, dius, com pot ser que aquestes imatges, diem, allò no siguin visibles? Sí que és veritat, diem, que ens podríem preguntar, doncs, que també hi ha molt de cine, diem, d'homes, diem, allò, més a més que ha quedat en els marges, que s'ha fet invisible, però és molt significatiu, no? que hi hagi tantes i tantes dones que n'hi ha hagut poques en relació amb els homes, però les que hi ha hagut, bona part, han sigut invisibles. Fins i tot la mateixa Bardà, no? Que l'últim any s'ha fet més visible i tal, però ella ja hi era abans de la Nobel Vaga, i la Nobel Vaga, de fet, diguem-ne, la va tapar, no? O sigui, els casos són innombrables, no? Vull dir, i és veritat, és tot... I hi ha tot una... Però jo dic, no?, que tot es pot, diguem-ne, allò repensant la mateixa història del cine, des del que són les seves imatges, no? Diguem-ne, com mostren, diguem-ne, el que és la dona, i també tota l'aportació, diguem-ne, de les dones, no? No sé. I, de fet, diguem-ne, també m'interessa molt tota la qüestió, diguem-ne, de la forma. Jo, per exemple, estava pensant en aquesta pel·lícula que està tan contenta la gent fonda. Dic, és veritat, sí, és una pel·lícula, diguem-ne, allò que, bueno, no, secretària del Hedges, d'això d'un punt de revolta. Però, en fons, és d'una forma, diguem-ne, allò, molt... Està dirigida per un home, no deixa de ser, diguem-ne, una pel·lícula, diguem-ne, comercial, no, perquè les pel·lícules comercials, diguem-ne, s'hagin de llançar i tal, però jo la recordo com una pel·lícula, diguem-ne, d'una forma com bastant convencional, no? En canvi, penso, diguem-ne, la Margarit Duràs, que per cert es pot veure l'exposició boníssima ara mateix a la Virreina, no? Conversant amb la Chantal Ackerman, no? I amb el Delfín Seric i tal, no? Que ell diu, clar, però a part del cinema de dones és polític, eh? És polític perquè està fet d'una altra manera. I per què està fet d'una altra manera? Perquè està condemnat ja a fer-se sense diners, o sigui, amb pocs diners, no? Però això, el diàmetre de la fa política. I a partir d'aquí, si penses en aquestes cineastes, també han col·laborat a fer una altra mena de cinema, no? Un cinema diferent, que també penso que la forma és important. I a propòsit de la gent fonda, que recordeu que surt en aquesta... La introducció del film Barbarella, que va dirigir Roger Vadim, que ella ara, quan l'entrevisten, comenta que va dir que sí perquè confiava en el Vadim, no? Sí. Després ha renegat bastant d'aquesta pel·lícula, però és molt interessant veure la seva reacció respecte a la imatge de si mateixa a les mans d'un dels considerats grans cineastes i, en canvi, veure la reacció de les dones que van ser fotografiades per la fotògrafa que composa aquest àlbum. Cap d'elles mostra un rebuig ni una sorpresa, sinó al cap dels anys ni tan sols nostàlgia, sinó una mena de satisfacció per veure's com són. És molt interessant perquè normalment un retrat que et ve d'una mirada molt exterior, davant d'una fotografia de quan ets jove, sí que sents nostàlgia, no? Que jove que era. Però aquí no he notat, clar, evidentment hi ha una edició a darrere i potser alguna sí que ho ha dit, però el que com a mínim Demetraca es recull és aquesta no dissociació sinó continuació entre la imatge que ella va fer d'aquestes dones, algunes joves, i que ara no se sorprenen del pas del temps, sinó que continuen estant satisfetes de
com aquella fotografia la representa. Jo crec que és una manera bastant interessant d'explicar això tan eteri que diem una mirada masculina, de vegades eteri, i una mirada femenina. No sé què en penseu. Jo abans de donar una paraula, vull dir que precisament... Que em sembla molt significatiu. Que la qüestió de la forma és fonamental. Barbarella, qui juga? No? Va dir, aquesta cosa, diem-ne allò, com de tapar, tal, és aquest tipus de mirar, diguem, tant com masculina, no? De mostrar però no mostrar allò... I en canvi, aquella nuesa, no? D'aquelles fotos, una nuesa com franca, no? És una altra cosa, no? Sí, yo quería comentar que me ha parecido bastante sorprendente cómo, a pesar de que desde los años 70 se ha avanzado, quizá no tanto como nos hubiera gustado, pero bastante, hay muchos temas que encuentro que se repiten sorprendentemente muy parecidos, como es el tema, por ejemplo, de un feminismo integrador y no excluyente, en el que se vean todos los tipos de feminismo de todas las clases, profesiones de las mujeres, pues por poner un ejemplo, desde las artistas hasta las políticas, ¿no? Aquí podemos ver cómo el Ayuntamiento de Barcelona apoya esta acción que estamos teniendo y como también en el documental dicen, lo personal es político. Y bueno, volviendo un poco a lo que comentabas sobre traer esta exposición de platos con forma de vagina, o lo que comentaba la señora de he aprendido que no es una frase, pues yo sinceramente lo vería bastante interesante porque aunque probablemente las reacciones sean diferentes, creo que son temas que siguen de actualidad. Y creo que en el caso de la exposición sobre los platos y vaginas, entonces había una diferencia mucho más grande entre conservadores y movimientos más liberales o modernos, pero ahora mismo el tema de la conciliación laboral de las mujeres y personal en los domicilios, pues es algo que vería identificado con esta exposición. Entonces creo que comparar las reacciones de aquel momento con las que ahora pueda tener la gente sería interesante para ver cuánto hemos evolucionado o no. Y creo que ya. Vale, gracias. Sí. Tenim temps per un parell de intervencions. Perdoneu, és que no us veiem gaire des d'aquí, perdó. Era solo un pequeño comentario, bueno, con esto de la mesa con las vulvas y quizás para terminar con un toque un poco positivo. Creo que mirando el cartel de las tres conferencias podemos ya ver que un poco, bueno, se puede sin chocar quizás tanto y bueno, hacer tanto ruido en un sentido negativo, porque hay una manera también positiva de hacer ruido que, bueno, yo no hablo muy bien catalán, o sea, no lo hablo, lo entiendo un poco, y me enteré de este evento justamente porque era un cartel lila y que reconocí, digamos, las líneas de una vulva y dije, ah, bueno, ahí hay algo interesante y me permitió venir. Pues eso. Estic molt contenta que hagi estat per això, perquè va donar per molt a pensar. Us he de dir que el cartell original era la reproducció d'una fotografia del llibre En nuestros cuerpos, nuestras vidas, una foto molt bonica, a més, on es fa una dona ajuda a l'altra, que li adreça una mirada molt dolça, molt de germanor, en un moment d'autoexploració. I allò no es va considerar adequat. Vull dir, estem a 2020 i per això la pregunta que vam adreçar, no?, algunes a la Vilunya...
Diskin el primer dia de preguntar com circulen, i a la Maria també, no? Com circulen aquestes fotografies dintre del llibre avui en dia, i no va quedar gaire clar, però crec que potser sí que algun dia hauríem de fer front a aquesta circula... El cos de la dona sempre circula d'una manera molt peculiar i és, depèn molt dels aires del temps. Cosa que potser no passa tant amb el cos masculí, diria. Jo, primer, gràcies per la tarda, i volia fer una comentari una mica. Quan van exposar, que de fet està allà al Museu d'Orsay, L'origen del mundo, del Corbet, el ministre de Cultura no es va voler fer una foto amb el quadre. No? I després, vostè ho ha comentat, que el documental nomena molt poc a la Betty Friedan. Per mi, que vas viure tot això una mica, considero un puntal. El que passa és que feia un altre tipus de feminisme. Feia un feminisme amb l'home al costat. I clar, això penso que en determinats moments o moviments, potser és una opinió molt personal, però jo vaig llegir el llibre perquè, curiosament, el tenia el meu home, cosa també no puc... No, és veritat, vull dir, pensa que va sortir el 62-63. Jo en tenia 8 anys, el meu home tenia 18. Vull dir, el va comprar i el va llegir. I és molt interessant, però molt. A més, explica tot. I considero, bueno, i penso això, que li han donat molt... Encara que l'haguessin només que anomenat un moment, no? Ja està, només... Considero molt interessant aquesta persona. I moltes gràcies a totes dues i a totes. No, gràcies a... Bueno, jo també l'he volgut dir com fer present, però, per exemple, la Gloria Steinem, no, que és una figura que apareix en imatge d'arxiu, ella la considera també fonamental, o sigui, creu que és un referent. El que passa és que, bueno, certament, diem, la onada, diem, dels anys 70 una mica doncs, la va raconar una mica, no? Però aquell llibre de la mística de la feminitat és molt important, no sé. Jo que sempre me passa que m'accedeixo al principi, doncs, bueno, parlo, doncs, tenia preparades unes imatges sobre la gent fonda, que, bueno, que no les passarem per qüestió de temps, però us explicaré un moment, perquè és una cosa que jo els volia mostrar, perquè últimament m'ha inquietat una qüestió que ara us explico. O sigui, això que dèiem sobre el que era la Barbarella, no? Del que era, com ella es mostra allà, com si fos una joguina sexual, no? La Delfín Seric i la Carol Rossopoulos, no? Que sentiu, la Delfín Seric, no? Que havia treballat amb el Resner l'any passat, amb Rimba, que va treballar amb en Buñuel, que va ser una gran activista, diguem, de feminista, que va formar un grup que es deia Les Insumises, va fer una pel·lícula amb la Rossopoulos, ella era la directora i l'altra la realitzava, amb actrius franceses i nord-americanes que explicaven, diguem, el que era, no sé, en tota la seva experiència, perquè es van fer actrius, com se sentien, diguem, allò filmades, majorment, diguem, pels homes, no? Com se sentien, diguem, que usaven el seu cos. No? Per exemple, hi ha un testimoni esferidor de la Maria Isner, que és el pel·lícula 82, que explica la seva, com es va sentir utilitzada l'Último Tango en París. En aquell moment ningú no li va fer cas a la Maria Isner. No? Surt la gent fonda. És un moment extraordinari. Bueno, no el podem tenir, però el podem buscar a YouTube. La pel·lícula es diu Suavela i tatuar. No? Sigues bonica i calla. I la gent fonda, si sense maquillatge, explica que la primera vegada doncs, que se'n va anar a la Warner Brothers, l'estudi, doncs, quan me van acabar de maquillar, jo ja no me reconeixia, no? I em van dir, t'hauries, diguem-ne, de posar una mica de pit, t'hauries, diguem-ne, de treure els queixals, això ho havíem fet amb la Greta Garbo i la Marlene Dietrich i tot això, per fer, allò... Parlo en francès, aleshores, no? Per allò la juve, no? El que serien les galtes, no? De tenir un clot. T'hauries de tenir un cabell de ros. I van, fins i tot, diguem-ne, també com una mica, diguem-ne, com el director, el Joshua Logan, volen dir, deia que tenia un tipus de nas, diguem-ne, allò que no era gaire seriós, no? També tocar el nas. Diu, bueno,
he de dir que allò que va dir que va dir que el no ho va saber més tard, alguna cosa va dir que no. No podia no fer la frase completa. Diu, com a mínim, diguem-ne, doncs, bueno, me vaig diguem-ne, tenir el cabell, però tot l'altre, diguem-ne, allò no. A mi el que m'inquieta és que no fa massa perill, o sigui, que no es va fer totes les altres coses, diguem-ne, que... Diu, a mi el que m'inquieta és que no fa massa passava aquest fragment, no? Una meva classe, no? I jo vaig dir, clar, no estem parlant només, diguem-ne, de tribus, no? Ni de models. Hem de pensar, no?, que moltes persones, dones, no?, que no es fan cirurgia estètica i no per una qüestió, diguem-ne, relacionada amb terapèutica, no? I nois, noies, diverses dones van dir, diu, però si tu no t'agrades i tu pots pagar, jo quedava bastant impressionada, perquè... per això jo també volia passar aquest fragment i comentar això, perquè era com fos així, com provocador. Perquè hi ha una part... I després algú me va arribar a dir, això del film de l'any 70 ja està superat. I jo una cosa que me temo és que hi ha una part, o sigui, que la Judith Butler no en té cap mena de culpa, però hi ha com una mena de transfiguració, diguem-ne, d'allò queer, que és una qüestió de certament alliberadora i transgressora, en convertir-ho en això, diguem-ne, si tu no t'agrades... Com que no t'agrades? Tu estàs sol al món i davant del mirall? O és que no t'agrades perquè de fet penses que no agradaràs a un altre a partir de segons quina mena de model. Clar, és cert que hem de... o sigui, és cert que convertir a vegades aquesta cosa que ve d'una certa inspiració queer, no? Diguem el que, en fi, el que seria... ser com tu vulguis, en ser com tu... O sigui, en ser com tu vulguis, sempre quan tu puguis pagar, o sigui, diguem-ne, no? Com una mena d'adaptació neoliberal del lloc que seria com una mena d'impuls transgressor. Bueno, això ho volia aquí apuntar perquè és una cosa que a mi mateix, com saben algunes amistats que estan per aquí, m'ha tingut molt inquieta. No sé si teniu, quina percepció en teniu d'això, o si és una cosa que jo m'he trobat així. Potser... Sí, yo de hecho me he visto en la situación de que otra mujer cercana me ha preguntado ¿tú cómo verías que me hiciera esto un tema de estético? Y claro, es una mujer que tengo aprecio, entonces en lo que le dije, bueno, yo creo que si lo consideras porque tú te vas a sentir mejor, pero no lo consideres porque sea algo impuesto por la sociedad o porque otra gente se va a sentir mejor. Y bueno, sí que lo hizo y bueno, le pregunté y me dijo, sí, me siento mejor conmigo misma, con mi aspecto. Y bueno, esto fue su reacción, que para mí fue también un poco... de autoconocimiento, que me hagan esta pregunta y cómo reaccionar a ella y también dentro de decir soy feminista pero sé que también tengo mis micromachismos integrados tal vez por la sociedad o por otras situaciones. Entonces creo que es un tema muy interesante, desde luego. És un tema vastíssim, a més, i que té molt a veure amb això de la mirada, precisament, no? I del que ens retorna al cinema. Em sembla que hauríem d'anar plegant, però aquestes tres jornades han servit de molt, jo crec, no només d'homenatge, sinó de trobament, no pas de retrobament. Jo crec que sí que hem aconseguit, encara que sigui potser... petites mostres, que hi hagi un diàleg intergeneracional que des del Born esperem que es vagi produint, perquè sí que tenim pensat que la qüestió de gènere no només sigui de 3 dies de març, sinó que estigui present els 12 mesos de l'any, evidentment. I avui, moltes gràcies, Imma, et tornarem a tenir. Gràcies. Tornarem a tenir més cinema i espero que tornem a tenir més dones al Born. Gràcies. Gràcies.